La vaca Connie. El niu de l'ocellet. Feia un dia esplèndid i tots els animals de la contrada havien sortit a prendre el sol. El ratolí Ronnie havia trobat un préssec deliciós i se l'emportava cap a casa per menjar-se'l amb la seva família. Corre, Ronnie, que se t'escapa! Molt bé. En Patch i la Connie prenien un esmorzar deliciós a base de fruita acabada de collir. I de sobte... Mare! Ui! Ho has sentit, això? Hi ha algú que crida la seva mare. Mare! Sí, em sembla que ve d'aquells arbustos d'allà. Mare! Pobret, està trist perquè no troba la seva mare. Tranquil, ocellet, que jo la trobaré. Que trobaràs la seva mare i com t'ho penses fer per trobar-la? És molt fàcil, només he de trobar el niu on viu. Molt bé! Doncs si vols, vingui, t'ajudo. Val més que t'esperis aquí i cuidis l'ocellet. Fins ara! Bona sort! La Connie se'n va anar tota contenta a buscar la mare de l'ocellet. Al cap de poc va veure un forat a terra. I si era el niu de l'ocellet? Bon dia, que hi ha algú, hi ha algú. Hola, Connie, hola! Oh, i no és el niu de l'ocellet, és la casa on viuen la Millicent i la seva família. Hola. I aleshores va aparèixer la mare dels talpons. Hola, Connie, veig que has conegut els meus petits. Què et sembla la casa que els he construït, oi que és acollidora? Sí, està molt bé, però és que resulta que ajudo un ocellet a trobar la seva mare i m'he pensat que això era el seu niu. Però que no ho saps, que els ocells no fan els nius sota terra. De totes maneres, ara que hi penso, venint cap aquí he vist una caseta dalt del turó. Potser és aquest el niu que busques. Ara mateix hi vaig. Gràcies, Millicent. Adéu. Mentre la Connie buscava el niu, l'ocellet s'ho passava la mar de bé jugant amb en Patch. A veure si l'agafes. Així, molt bé. Vinga, prepara't que et llançaré una altra mora. Després de caminar molt, la Connie va trobar una caseta dalt d'un turó, la que li havia dit la Millicent. Hola, que hi ha algú. Hola, Connie, m'alegro molt de veure't. Què hi fas per aquí dalt? Hola, Sam. Estic ajudant un ocellet a trobar la seva mare i he pensat que això era el seu niu. Però que no ho saps, que els ocells no fan els nius sota les arrels dels arbres. Normalment fan els nius amb palla, branquillons i coses així. Ah, doncs ja sé on n'hi ha un de niu fet amb branquillons. Moltes gràcies, m'has ajudat molt a reveure. Adéu, Connie. Quan la Connie va arribar a la granja, la mare ànega portava els aneguets a nedar a l'estany. Bon dia, Rebeca. He vingut perquè busco un niu. Busques un niu? Vols dir el niu on dormen els meus pollets, potser? Ah, hi dormen els pollets? La Connie es va adonar que aquell no podia ser el niu de l'ocellet. Què et passa ara? Per què estàs trista? Perquè vull ajudar un ocellet a trobar la seva mare i m'he pensat que aquest niu era el seu. Però ara ja veig que m'he equivocat. Mira, si vols trobar un niu d'ocell, el que has de fer és buscar-lo a les branques dels arbres, dona. De veritat? Esclar, gràcies. Ets una gallina molt amable, de debò. La Connie estava molt contenta. Va anar de seguida cap al bosc a buscar el niu. I al cap de poc en va veure un en una branca d'un arbre. Potser era on vivia l'ocellet. Hola, Connie, m'he fet una casa nova, és bonica, oi?
Sí, t'ha quedat un niu molt bonic, però no és el que busco. Miro d'ajudar un ocellet a trobar la seva mare. Tu tens idea d'on l'hauria de buscar? De vegades, quan són petits, els ocells cauen del niu per accident, o sigui que el niu d'aquell ocellet segur que és molt a prop del lloc on l'has trobat. Ah, moltes gràcies, doncs ara mateix hi torno a buscar-lo. Au, que tinguis sort. Espero que el trobis. A reveure. Mentrestant, en Patch continuava passant-s'ho la mar de bé amb l'ocellet. Hola, Connie! Què, com ha anat? Ja has trobat el niu del nostre nou amiguet? No, però en Wally m'ha dit que segurament és molt a prop d'aquí. Ah, mira! Un niu! He buscat el niu per tot arreu. I resulta que era aquí mateix, al lloc on hem trobat l'ocellet. Visca! Mira, la seva mare! La mare ocell va estar molt contenta de veure el seu fillet. Mare, per fi t'he trobat, fill meu. Moltes gràcies per cuidar el meu fill. Heu sigut molt amables. I quan l'ocellet va tornar al seu niu, els seus germans van treure el cap. Van estar molt contents de veure'l. En Patch i la Connie van somriure molt satisfets de veure tota la família reunida. I quan va caure la nit, l'ocellet va dormir plàcidament, ben arrupidet al niu al costat de la seva mare i dels seus germans. Aquella nit, la Connie va pensar que és molt important ajudar els petits com aquell ocellet i que, a més, és molt divertit. Bona nit, Connie.